van començar a carregar contra nosaltres, que van apallissar el company, doncs, perquè com la pallissa va ser brutal, perquè no continuessin pagant-li, doncs em vaig començar a cridar i a posar-me al mig perquè deixessin de pagar-li, doncs també em van pagar a mi i a uns companys més. Quan van començar a sortir els mínims, ens van treure per la força, llavors aquell company estava plovent, portava un paraigua a la mà i el van empènyer, i ell només va dir que no l'empenyessin, i llavors a l'aixecar el paraigua, perquè va ser un acte reflex, va dir no m'empenyeu, doncs ja està, va ser l'excusa perfecta per començar la baralla, perquè aquesta gent no el van reduir, el van pagar. Sí, i segons ells, amb un paraigua va lesionar 2 Mossos. Sembla absurd la seva teoria, no? Que amb un simple paraigua, una persona normal i corrent, un conductor que no té cap tipus d'entrenament especial, diguin que amb un paraigua pot fer-li mal a les persones aquestes que sí que estan entrenades. Ahir els advocats dels Mossos ja el deixaven anar, vull dir que no és un tema de massa transcendència, però van sentir que feia un comentari amb ell, l'abogat d'ofici, dient ara quan surtis anirem al Pere Camps i et faran un reconeixement per formular una querella contra els Mossos. Al sentir això van dir no, ara et detenim i demà ja et passarem davant del jutge.